I l'Atlètic Balears ha presentat avui el seu cos tècnic, que ja es troba al complet, i la seva nova campanya de socis. Després ha completat el primer entrenament de la pretemporada. A l'equip s'incorpora com segon entrenador Ángel Layos. El mallorquí ha lluitat i entrenat a diversos clubs de l'illa. Per ell, formar part del Balears es tracta del repte més important de la seva carrera esportiva. El cos tècnic de l'Atlètic Balears estarà format per Goran Milojevic com a primer entrenador, Ángel Layos com a segon, Joan Manuel Alfano com a preparador físic i Planem Nicolou com a entrenador de porters. L'experiència t'ensenya molt, no? I s'ha corregit errors. I el que hem fet és començar des d'un cos tècnic pues, d'alt nivell, que ells diuen que no són de luxe, però jo t'ho puc dir que per uns altres és una obligació tenir aquest tipus de cos tècnic, i per nosaltres és un luxe aconseguir que estiguin en nosaltres. Nosaltres no renunciem a res perquè hem anat directament a cercar jugadors d'alt de nivell, un nivell que està en contrastat dins la segona B, tot supervisat per míster, perquè míster ha tingut molta culpa d'aquest tipus de jugadors que ha estudiat moltíssim el perfil de jugador que volia i realment la qualitat que tenien. Per altra banda, el club ha presentat la nova campanya de socis Tornem a somiar, amb l'objectiu de motivar a l'afició balearica. Volem fer una campanya de socis un poquet agressiva, de que la gent pugui venir a l'estadi i veure l'Atlètic de Balears a segona B, amb un projecte molt ambiciós. I els preus que tindrem enguany seran un preu molt assequibles, des de jubilats i sub-23, 60 euros, i soci normal i corrent, pues, 100 euros. Això vol dir que el preu de l'entrada per partit seguint soci seran de 4 euros. I després d'aquesta roda de premsa, Milojevic i els seus s'han posat a fer feina amb els jugadors. Primer entrenament físic a l'estadi Balear amb els nous fitxatges i els que han quedat de la temporada passada. Tot per començar una pretemporada exigent, coordinada pel preparador físic Juan Manuel Alfano. L'equip farà sessions triples a l'estadi, al Poliesportiu Príncep d'Espanya i al gimnàs Megasport de Palma. Comença la segona aventura balèrica a la segona.